himno. ¡No mierdón! Estadística de Valencia, partit número 37. Un gran lliga que volverà que enfrontarà el nostre llevant contra el València Club de Futbol. Els equips presenten per avui les següents alineacions. Pel València, Alves, Senderos, Ferroní, Joao Pereira, Germán, ¡Grande! Ricardo Costa, Parejo y Fede. A las bocas, Sibera, Piatti, Víctor Ruiz, Jonas, Barragán, Michel de Lauco, entrenador por Antonio Picci. I pel nostre llevant d'Unió Esportiva, amb el número 1, Keylor Navas. Amb el número 3, Víctor Casadesús. Amb el número 4, el nostre entrenador Joaquín Caparrós. Senyores i senyors, a continuació anem a rendir un homenatge al València Bàsquet, referent del bàsquet a la nostra ciutat. Que acaba de lograr el seu tercer títol europeu, l'adjudicar-se de l'Eurocup. Anem a veure els campions d'un fort aplaudiment. Un èxit d'equip encapçalat pel Joan Roig, de l'entrenador Perasovic, la cultura de l'esforç, jugarà la propera temporada de l'Euroliga. Enhorabona a tots els seus jugadors, a la seva afició, al seu cos tècnic, a tots els que conformen la família del València Bàsquet, per portar el nostre nom, el nom de València, a lo més alt del bàsquet europeu. Gràcies jugador, gràcies entrenador, gràcies directiva del València Bàsquet. Enhorabona a tots per este dia. I ara anem a despedir al València Bàsquet, no sense abans fer la treta d'honor del seu capità Rafa Martínez, que efectuarà la treta d'honor d'este singular partit, d'este últim partit de la Lliga, partit que enfrontarà els dos equips de la ciutat i que junts celebrem l'èxit del València Bàsquet. Enhorabona a tots. Rafa Martínez efectuarà la treta d'honor. Endavant, Rafa, al son de l'himne del llevant. València, les desitgem tot el millor per a un proper futur. La cultura de l'esforç, la cultura del treball. So